I jo, que ja no sóc un artista. Vols que et deixi roba neta? En aquesta habitació sempre hi ha fotut una pudoreta especial, ma carn Déu. De fet, hi fotia una pudor terrible el dia que ens hi van encolomar la Gertrudis. Mira, compta-les. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ah, no, eren 6. Per Pete Seeger. Qui és Pete Seeger? Un gran músic. Oh, Brana. Series capaç de matar algú? Sóc capaç de desitjar. Tu què li vas explicar? Suposo que tot el que volia que arribessis a saber. Que te la peles amb una corretja enroscada al coll? Ara, ni jo ja no puc pretendre controlar-me, ni tu no podràs aconseguir mai cap mena de silenci interior. Hi ha una cosa que has de saber. Que estàs enamorat de la colombiana. Si el que necessites és tornar a tenir diners, Treballa. El cant de la Gorgona. Què vols dir? És una cançó.